Avui estem, Pep, en un dels laboratoris de docència de la Facultat de Ciències de la Universitat de Girona, concretament en un dels laboratoris de química. Tant de bo els alquimistes dels que parlaven tinguessin tots els estris i els instrumentals que tenim aquí. I avui farem un experiment amb un d'aquests gasos que es varen descobrir durant la recerca del flogís. I estem parlant del nitrogen. El nitrogen el tenim aquí dintre i també estan aquí fora, perquè l'aire està format gairebé amb un 70% per nitrogen. El nitrogen, quan està líquid, està a una temperatura propera als 200 graus Celsius a sota de zero. Està molt i molt fred. I el nitrogen a aquesta temperatura pot fer coses molt divertides. I avui farem un experiment molt maco amb nitrogen líquid. Ara el trabucaré en aquest recipient perquè pugueu veure com és el nitrogen líquid. De fet, s'assembla molt a l'aigua. Només que, a veure si ho poden captar els micròfons, sentiu que a mesura que l'estic abocant està bullint. Està bullint perquè troba que la temperatura d'aquest recipient és molt calenta comparat amb ell. Bé, anem a fer l'experiment. Agafaré un globus, l'inflarem amb aire. L'aire que hi ha aquí dintre està format per molècules que tenen una certa velocitat. Aquesta velocitat fa que xoqui amb les parets del globus i per això veiem aquest aspecte inflat del globus, perquè dintre les molècules estan xocant contra les parets. Ara jo disminuiré la velocitat d'aquestes molècules, refredant-les. Per això el posaré aquí dintre. Fixa't com està bullint. Nitrogen, Pep, ho veus bé? Sí. Jo que tinc el globus a les mans, ja noto que s'està desinflant. Fes una cosa, Pep. Mira, fes una cosa. Ara l'agafes per aquí. I a veure si és veritat que té un forat. El globus es torna a inflar. Escolta'm, i poc que l'estem bufant, no? No. Això demostra que l'aire que hi havia no ha marxat. L'aire que hi havia segueix estant aquí dintre. Perquè l'única cosa que estàs fent és que s'està tornant a escalfar l'aire que hi havia aquí dintre. L'aire, que ocupava aquell volum del globus, segueix estant aquí dintre, només que tenia una velocitat menor i per això no el vèiem inflat. Si jo ara el desinflo quasi del tot i faig un nus a mig camí, quan després el vulgui tornar a escalfar, què et sembla que pot passar? Aquest globus, l'aire del globus es tornarà a escalfar, no hi cabrà tot l'aire que hi havia. Per tant, potser aquest globus petarà. Un nus ben fort, perquè després, quan creixi aquest globus, es trobi amb el nus. Aguanta el Pep, tu que ets valent, i jove, i trempat. Déu-n'hi-do. Molt bé. Déu-n'hi-do com a patata, això. Pep. Escolta, Pep, Sí. no tens pas unes patates fregides per convidar-me? Oh, i tant, que tinc patates. Mira, farem el berenar d'avui. Escolta'm, i ara que tenim les patates aquí davant, Sí. ensenyem-les a càmera i expliquem una de les altres aplicacions que té el nitrogen com a gas. Mira, serveix per posar, per exemple, a dintre d'aquest recipient, perquè a part que el nitrogen serveix per refredar, també serveix per donar una atmosfera protectora, perquè el nitrogen és un gas que reacciona molt difícilment amb altres coses. Això fa que si emplenem aquesta bossa, per exemple amb nitrogen, i també hi ha d'altres gasos, però el nitrogen és un bon exemple, el menjar o el que hi ha aquí dintre es conserva molt més bé. Per això, aquí que posa envasat amb atmosfera protectora, podria ser que aquesta atmosfera protectora fos nitrogen. Escolta, Pep, fem una cosa, ho deixem aquí i el proper dia seguim parlant d'altres gasos que formen part de l'atmosfera? Perfecte. Doncs molt bé, amics. Fins al proper dia. Fins al proper dia. Tots tenim en ment